Fa uns minuts la defensa de Diego Torres ha demanat al tribunal l'expulsió del judici del sindicat Manos Limpias en base a la investigació oberta per l'Audiència Nacional. Algunes defenses s'han adherit a aquesta petició, però no ho ha fet la defensa de la infanta Cristina. De moment, la presidenta del tribunal, Samantha Romero, no ha pres una decisió en aquest sentit. Qui ja sembla que sí, ho té clar, és el jutge José Castro, que ha parlat avui de matí. Ha dit que la investigació oberta per l'Audiència Nacional no ha de tenir conseqüències en aquest judici, però en tot cas, sí, la mena al FES que s'investiguen. Si estos hechos han ocurrido, y parece que sí, porque han decretado la prisión, a mí me parece una vergüenza, aparte de un delito. Ara bé, el jutge Castro no creu que això pugui afectar el futur de les sessions, ni tampoc la infanta Cristina. Yo creo que la absolución o la culpabilidad de doña Cristina de Borbón no depende del mayor o menor crédito de Manos Limpias, sino de la valoración que haga el tribunal de las pruebas que se practiquen en el acto del juicio. Esa es mi opinión. En una línia semblant, ha parlat avui la lletrada de Manos Limpias, Virginia López Negrete. Diu que continuarà el judici i ha diferenciat entre el president del sindicat, Miguel Bernard, investigat per extorsió i amenaces i que és a la presó des de dilluns, i l'entitat Manos Limpias, que no està imputada a la causa. Escolta, Miguel, que no és diputat, una persona política que no té nada que ver amb la persona física, sigo manteniendo el mandat de Miguel. I per tant, de moment, López Negrete continua viu dins la sala, tot i que en obrir la sessió d'avui, l'advocat de Diego Torres, Manuel González Peters, plantejava l'expulsió de Manos Limpias. Quisiera plantear una qüestió vinculada a l'expulsió de l'acusació popular del procedimiento. La presidenta del tribunal, però, ha dit que serà al final de la sessió d'avui quan s'atengui aquesta al·legació.